Montajes Pedro Castellano renueva su tienda ofreciendo un nuevo catálogo con grandes novedades, como las ventanas con rotura de puente térmico, toldos, mosquiteras y todo lo necesario para tu hogar. Solicita tu presupuesto gratuito. Ofrecemos financiación y los mejores precios de fábrica. Te esperamos en Vía del Esport número 43, Sant Andreu de la Barca. Aquest dissabte 28 de setembre, a partir de 5:45 de la tarda i dins del marc de la Festa del Roser, Martorell viurà una jornada plena d'adrenalina amb el Festival de Cultura Urbana Urban Chicken, que tindrà lloc a la nau 1 de Can Oliveras. Aquesta competició combina elements de cultura urbana i digital i s'ha convertit en un referent per als amants de la música, batalla de galls, dansa urbana i exposició de vehicles tunejats, entre d'altres. Videojocs i moltes més sorpreses, com una piscina de boles amb regals. Tenim molts col·laboradors i moltes empreses que estan allà i que donarem moltes sorpreses durant tota la jornada. Artistes com Sol Bless, DJ Alan, Colom o Pi de Perla, un simulador GT i concerts diversos. L'Urban Chicken inclou diverses activitats per a tota la família. Des d'infants fins a joves adults ja que els agrada aquest món. És un públic principalment jove, però la veritat és que a l'Ample ens trobem que venen de totes les edats i això ens encanta. A més d'entrega de premis. Obsequis, que tenim una paleta ibèrica, vi, tenim esmorzars sense parar, tenim classes d'anglès, psicoteràpia, un blanc aïllament dental valorat en 400 euros, tenim molts regals que... Totes les activitats són gratuïtes, excepte la rifa i la barra. Aquesta és la tercera edició que organitza Nevenasoc i teniu tota la informació a les seves xarxes socials @nevenasoc.